Bona tarda i benvinguts a l'Espai d'Agroecologia. Avui amb l'ecochef Pilar Gavina i l'equip de la cuina de Gavina ens faran una demostració de cuina afrodisíaca i amb productes locals. Un aplaudiment per començar i agafar energia i us deixem amb la cuina de Gavina. Gràcies. Ara sí. Vinga, ara ja ho tenim. Bé, doncs ara ja sí, ja iniciem el taller de cuina afrodisíaca. Avui plaer i salut a Cardedeu, amb degustació després, preparats, per anar degustant després amb els llums tancats. Iniciem. Anem a preparar un arrosset de primavera. Com farem aquest arrosset? El podem fer amb ceba, o ara que ja tenim alls tendres i tenim alls bons, podem fer-ho amb alls. El Iago després us donarà les receptes perquè les he escrites, les hem imprès, perquè les pugueu tenir i pugueu anar practicant a casa les receptes. I després també, els qui vulgueu, totes aquestes receptes estan en els meus llibres i em podeu preguntar també coses. Vinga, som-hi. Agafem uns allets, jo agafo un all fresc i el tallarem a trossets petitons. Saps que no sé si em veureu gaire. Anem a treure coses del mig perquè si no... Oh, no t'he vist. Molt bé, vinga. Tallarem uns allets petitonets i de mentre anem escalfant el foc, el posem a 3, amb una paella de ferro colat de tota la vida, perquè ens quedi aquest arròs ben bo. Primer l'hem d'encendre el nof. Vinga. Com pelem un all perquè es peli superfàcilment? Agafem el ganivet pla, mà plana i cataclacs, cap a baix. D'aquesta manera, sense fer cap mena d'esforç, em surt tota la pell de l'all i no he hagut d'anar pelant. Faig així, ben pla, cap a baix, i amb dos gestos jo tinc un all pelat. Mira que fàcil. La fusta neta i cap a baix. Anem a tallar aquests allets. Primer a lo llarg, obrim una miqueta i després així. Pedro, Clara, anem preparant un parell d'alls dels llargs, dels que tenim aquí, els tendres. Els alls fantàstics de Cal Cerdà. I farem una barreja d'alls. Així. Ben menuts. Ja tenim l'oli calentó, un oli d'oliva sempre, una extra verge. Comencem a escalfar aquests allets i a continuació anirem a preparar els alls tendres, que tenen una miqueta més d'aigua i permeten una miqueta més estona. Com es pela un all? Aviam. Mireu, jo m'agafo un ganivet menut. On està el ganivet menut? Traiem la melena, manera que tenim aquí dalt, i tirem cap a baix, com si fos un calçot. Li traiem la primera capa i cap a baix. I ho tallem just per on s'obre, per aquí. Anem a fer-ho un altre cop. Tallem la melena, cap a baix, i traiem la part de fora, que és la part que és lilosa, que és estallosa, i just per on s'obre l'all, per aquí. I ja tenim això preparat. Com es talla l'all? Farem un pont pel mig i ho tallarem en diagonal, així, al biaix. Per què? Perquè si el tallo al biaix, reabsorbirà molt més l'oli. Si el faig d'aquesta manera, tallat recte, no reabsorbeix l'oli. I m'interessa que aquest all impregni i aromatitzi tot el que és la base d'aquesta paelleta. Així, ben al biaix. Vam afegir una miqueta d'oli, un oli extra verge, i anem a preparar els següents ingredients. Aquí tenim una olla meravellosa, una vitalisé, i anem a fer unes faves que hem pelat abans, ben tendres,
unes faves i uns pèsols i els anem a coure al vapor. Per què els vull coure al vapor? Perquè vull mantenir nutricionalment totes les seves propietats. En aquesta olla, com que no puja més de 90 graus, amb el vapor no s'oxidarà cap aliment i em mantindrà totes les propietats. I les vaig aromatitzar amb una mica de sal, amb herbes, perquè ja tingui una mica d'aroma això. Ho tapo i com que té aquesta forma circular, el circuit fa així i totes les sals minerals en quedaran a la verdura. I em quedaran unes faves i uns pèsols que després no em donaran gasos. Ho pairé perfectament, que si ho bullo és possible que després em pugui donar algun gas. Fiquem això aquí. Molt bé. Els caps els tallarem una miqueta més petitons. Així. Molt bé. Seguim. Verdures meravelloses de primavera. La natura és molt sàvia i sap que després de Nadal tots hem menjat una miqueta de més i necessitem cremar greixos i la natura ens dona les carxofes. Aquesta verdura que és hepatoprotectora i que ens ajudarà a equilibrar l'energia del fetge i li dona un gust boníssim, boníssim, boníssim a l'arròs. Anem a pelar aquestes carxofes. Que tenen pinta d'estar molt tendres. Fiquem un rajolí d'oli per sobre del all nou que ha entrat. Molt bé. I tapem perquè es mantingui la calor amb la tapa de fang, que també és combada. És un ingredient que és saludable, que no és tòxic, i amb la paella de ferro colat farà vapor i així no s'encremarà l'all perquè està fent vapor. Tot el que no és recte, sinó que és combat, propicia que les verdures facin una mica de vapor i així no ens queden seques. Agafarem després... Ja comencem a tallar els xitaques a làmines i li donarem l'ingredient estrella d'aquesta recepta, els bolets. Xitake i maitake. Direu, què és això del xitake i el maitake, que sona tan xino? Doncs el maitake no és res més que la gírgola de castanyer. És un bolet que es conreu aquí mateix, a Sant Antoni de Vilamajor. Tenim un bolet superecològic que té moltes propietats medicinals. Antigament, quan jo volia consumir shiitake o maitake, qualsevol d'aquests dos bolets, tenia que anar-me'n a una dietètica i comprar-lo deshidratat o en càpsules. Avui podem anar a bolet ben fet, encarregar, a través de l'Horta Cal Cerdà, que els dissabtes el podeu trobar en el mercat, i podeu comprar shiitake i maitake fresc, per ficar els arrosset, per ficar la pasta, per ficar les llenties, per fer creps, qualsevol recepta, sempre potencies el sabor amb aquests dos bolets. Aviam, ja tenim les carxofetes mig preparades. És important anar fent-ho per passos, no fer cada carxofa sencera, perquè si la pelo tota sencera se'm torna negra. Heu vist? Primer trec la capa de fora, després continuo amb l'altra, ho vaig per passos totes. I així, contra menys estona està la carxofa oberta, m'estalvio que es torni negra. Super tendres aquestes carxofes, No tenen res de palets. Veieu que clavo el ganivet? Per què clavo el ganivet? Perquè li vull treure aquestes vellositats que hi ha al centre, que és el que fa que les carxofes no puguin donar gasos, que m'irritin el budell. D'aquesta manera no m'irritarà res. Vaig a tallar aquesta carxofa a làmines molt petitones, molt finetes, i ja les afegirem a la paelleta. Si es fan aquests passos, les mans no es queden tan negres, la carxofa no queda tan negra, i en un moment tenim ja la carxofa preparadeta. Apa. Anem a donar una mica d'alegria, una miqueta de sal amb herbes, aquesta sal de l'Himàlaia,
que està tan bona i que ja porta herbetes i així ens estalviem una mica de sodi. Recordeu que la primavera i a l'estiu, com que ja tenim el sol que ens escalfa, no necessitem que hi hagi sal en el nostre menjar. La sal ens dona molta escalfor. Per tant, si utilitzem sal amb una mica d'herbes, estalviem una mica de sodi, té gust a l'aliment i no estem incorporant aquest ingredient que ens pot ajudar a sentir-nos més inflats perquè la sal reté líquids i ens inflem. Sal amb herbetes per cuinar o bé una sal marina atlàntica sense refinar, una sal bona. Vinga. La Clara i el Pedro ens estan tallant el shiitake. Mireu aquest bolet, fantàstic. Tinc aquí. Què hem fet? Han tret aquest palet. Per què s'ha tret aquest pal? Perquè això no es pot pair. Hem de treure sempre aquest trosset. És estallós i no podíem pair-ho correctament. Per tant, ho tallem i després ja fem làmines finetes. I això ho incorporarem aquí. Quin bolet afegirem més? El maitake, la gírgola de castanyer, mireu quina meravella. Sembla un corall de terra. Que bonic. Ficarem una mica de maitake. I estarem afegint dos medicines. Què tenen de propietats aquests bolets? Tant el shiitake com el maitake s'utilitzen amb la dieta antiinflamatòria. Una persona que tingui problemes d'inflamació, que li faci mal tot, això és com un voltarent natural. ¿Vale? Això ens ajudarà a desinflamar-nos, a trobar-nos bé. Si estem refredats, el shiitake també va molt bé pel refredat. En dieta oncològica també s'utilitza tant el shiitake com el maitake per inhibir el creixement de les cèl·lules cancerígenes. Per tant, estem afegint un ingredient que a més és molt afrodisíac, tant per homes com per dones, perquè tonifica l'energia de ronyó i tot el que tonifiqui energia de ronyó tonifica tot el que són òrgans genitals i fa que tinguem ganes de viure i estar contents. Per tant, els bolets a taula és una proteïna d'alt valor biològic que es paeix molt fàcilment, que no té res de greix i que ens alimenta moltíssim a tots nivells. Vinga, anem a remenar això. La carxofeta amb l'all. Igual que el shiitake, que l'hem tallat a làmines, la gírgola de castanyer la tallarem amb les mans. És molt, molt gustós de fer així i ras, desfer-ho amb les mans. Sentiu-la, té molta energia, com que estan sortint, que no venen d'una càmera, que han estat dies ni res, sinó són collits i portats. Tenir a les mans un ingredient que està tan viu és com carregar-te d'energia, sentir-lo i després passar aquesta energia a l'aliment. Molt important disfrutar a l'acte de tocar, de sentir els ingredients. Després el menjar està més bo i la gent ho agraeix perquè noten que tu has disfrutat quan has estat fent. Important, Gaudiu del fet de tenir ingredients que siguin bons. Més val tenir poquets però que siguin bons, que no una gran quantitat i que siguin ingredients que siguin tòxics. Vinga, això ja fa, ja és xerrica, ja ens avisa. Anem a afegir bolets, que els bolets ens deixaran una mica d'aigua. Fiquem aquí el shiitake, sisplau. Espera, ho faig amb les mans. El shiitake té a làmines finetes i ara anem a saludar. Què vol dir saludar? Saludar vol dir afegir sal, podríem dir sal d'herbes o una sal marina atlàntica sense refinar. La sal potenciarà el sabor, farà que sui i que ens deixi una mica de suquet. Tapem i deixem que s'integri amb els ingredients que hi ha aquí sota. Com que ho estic tapant em farà vapor i començaran a treure suquet. Deixem uns 30 segons, que agafin una mica de temperatura i reconeixin els ingredients que hi ha a baix. I no remeno. Per què no remeno? Si jo estic afegint un ingredient i el remeno de seguida, estic barrejant ingredients freds amb ingredients calents. Què aconsegueixo si deixo l'ingredient que està a la paella a baix, sense remenar, i a sobre afegeixo un altre? Deixo que l'ingredient que entra no s'espanti amb l'escalfor de la paella perquè té un altre ingredient a baix. I l'ingredient que està tocant la paella quedarà protegit per la fredor del que acaba d'entrar. I així el de sota no es crema i el de dalt no s'espanta. I després quan ja el barrejo i després el tinc a casa meva, aquí dintre, notaré el sabor de cada ingredient perquè l'he respectat el seu temps a l'hora d'entrar a la paella. Si jo l'estic remenant constantment es barregen tots i no es nota el sabor
de cadascú. D'aquesta manera jo puc identificar el sabor de cada cosa. Això se'n diu cuina conscient, eh? Cuinar amb carinyo. Això ja s'han reconegut, ja han entrat a la festa. Anem a barrejar. I ara ja ficarem el maitake. Maitake deixa una mica més d'aigua i es fa més ràpid que el shiitake. Mireu, simplement així amb les mans, mireu que gustós. És superagradable. Que bo. Faig així, la gírgola de castanyer cap a dins. Ens quedarà una paella totalment vegetal, vegana, que agradarà a tots els paladars, no només als vegetarians. Quan alguna vegada he fet algun càtering o algun encàrrec, i em diuen, és que només sóc jo vegetariana, els convidats no ho són. Dic, no passa res, fiquem bolets i ja està. Perquè els bolets li agraden a tothom. Llavors tothom està content. Anem a ficar una mica d'espiral d'oli. Tapem. Això s'està fent bé, no? Vale. Anem a treure una miqueta això. I ara us explicaré una miqueta les espècies que li afegirem a aquesta paella. Continuem amb ingredients antiinflamatoris que donen gustet, que canvien el color de la paella i que enriqueixen tant visualment com gustativament una paella vegetal. La cúrcuma, el meu ingredient preferit. Aquesta espècie, aquest rizoma, que és una arrel de color groc, fiquem, només que fiquem una miqueta en l'arròs, ens quedarà de color groc. Seria el que abans fèiem servir molt el safrà, ara safrà, trobar safrà bro no és tan fàcil. Si utilitzo la cúrcuma em quedarà groc i estic afegint un ingredient que em anirà molt bé per netejar el fetge, que ara a la primavera tots ens fa falta netejar el fetge. És un ingredient antiinflamatori, ens anirà superbé també per dieta oncològica i que té un gust molt neutre i molt bo per l'arròs. Després li anirem a donar un toque castellano i li fiquem una mica de pimentó de la vera, per donar una mica d'alegria, una mica de color, Donem una mica de xispa afrodisíaca. I li afegiré un toc de curri, un curri suau, un curri que no piqui, però que també li doni una mica de xispa i una mica d'alegria a aquest arròs. Vale? Ja s'ha reconegut el shiitake amb el maitake, amb les carxofes, amb els alls tendres i amb els alls secs. Ara ja integro i remeno. Així. Ja ho tinc. Vaig a potenciar el sabor de tot això amb una mica, el que hem dit, una mica de curri suau. El curri ja sabeu que és la barreja de cúrcuma i 6 espècies més. Depèn de la zona d'on sigui el curri, serà més picant o menys picant o portarà uns ingredients o uns altres. No em fico gaire, fico molt suau, que per l'endi no cal gaire fort. Afegirem una mica de cúrcuma. La cúrcuma sempre en cullera, perquè si la toquem amb les mans us quedarà de color groc. Anem a ficar la cúrcuma. Aquí ja seré una mica més generosa, perquè això no pica. I a tots ens interessa guanyar amb salut. Ficarem el pimentó per donar-li la xispa afrodisíaca. Així. Ja ho tenim. I anem picant una mica de julivert per després. Aquest és julivert del meu petit hort de casa. Collit amb molt de carinyo aquesta tarda després de la pluja i de patir molt per la pluja d'avui. Tallem petitó. Integrem aquestes espècies. La branca no la fem servir. Només fem servir les fulles. Molt bé. Integrem aquestes espècies. Les espècies perquè quedin bones s'han de torrar un xic. I anem a tapar perquè faci suquet. Això, a veure, anem a veure com tenim ja aquestes faves. M'agraden al dente. Ja ho tenim. Pares. En res, s'han fet, estan tendres i no ens donaran gasos i ho pairem correctament. El vapor amb la Vitalizé. Integrem. Mireu quina paella. Fa una il·lusió poder fer una paella amb ingredients que saps que s'han conreuat aquí mateix.
Vinga. Anem a integrar l'ingredient verd. Si nosaltres volem fer un plat equilibrat, com a mínim tenen que haver-hi sempre tres colors. Ja tenim el verd, tenim el vermell de les espècies, tenim el blanc, ja tenim tres colors. I ara afegirem l'arrosset que ja porto fet de casa. I us explicaré com es fa. Potser, no sé si tindrem que fer en dues vegades. Mira, el seitan traslladat en tot cas allà. I aquí afegirem la meitat, perquè si no, no podrem tastar tots. Molt bé. El que volia fer era ficar aquí l'arròs, en el bol. Aquí farem el seitan. Necessito el bol, això. Vinga, ja hi som. Farem en dos cops. Si estiguéssiu aquí, sentiríeu una flaire que us donaria gana. Vinga, agafem. Com he fet aquest arròs? Aquest arròs és un arròs de gra rodó, ecològic, que l'he cuit d'una manera molt, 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 molt senzilla. Veieu com el raspo? D'aquesta manera em quedarà suelto amb la cullera plana. I el tinc bullit aquest matí i l'he deixat refredar. Com es bull un arròs integral correctament? Jo tinc una olla amb aigua freda i tinc un arròs que l'he rentat una miqueta per treure una mica la pols i totes les substàncies que pugui tenir tòxiques aquest arròs. I un cop ja el tinc net, el tiro a l'olla amb l'aigua freda. Això és el més important que us teniu que recordar. L'arròs integral amb aigua freda i sense sal, com si estiguéssiu fent unes llenties. Igual. Quan comença a bullir l'aigua, que veus que l'aigua ja comença a bullir així a doll, a tope, en aquell moment tapo bé i miro el rellotge i calculo 20 minuts. Als 20 minuts afegeixo sal, 5 minutets més de cocció i aquest arròs ja està al punt. El passo amb un escorredor, li passo una miqueta d'aigua per airejar-lo una miqueta i el guardo en un tàper per quan el necessiti, per una paella, per una amanida, per una sopa, per el que sigui. L'arròs integral es manté molt bé, no es cuba com l'arròs blanc. I tenim la gran sort de que quan consumim arròs integral estem ingerint un aliment que té vitamina B. Quan jo estic menjant un arròs blanc, com que li hem tret la part externa de l'arròs, la vitamina B ja no existeix. La part de vitamina B està amb tots els cereals a la part externa. I aquest arròs de gra rodó reabsorbeix molt els sabors i ens agafarà tot el gustet de les verdures que tenim aquí. Llavors, agafem una mica de julivert. A mi m'agradaria que deixessin de dir-ho. Estic farta de dir-ho a tots els productors. Aigua freda. Si tu fiques aigua calenta, l'arròs triga 45-50 minuts i et queda tou de fora i dur de dins. Perquè l'arròs s'ha de coure de dintre cap a fora, com una flor. S'ha d'obrir com una flor. Igual que les llenties. Unes llenties les has de fer amb aigua freda. Jo ara vull potenciar el sabor de tot això. Com ho faig? Vaig afegir una miqueta de tamari. Això és un truquis. Per potenciar el sabor dels bolets. Una mica de salsa de soja ecològica. Un toc només, perquè ja té sal. Deixem que s'integri tot això. I ja podrem dir que aquest arròs ja el tenim. Té un color preciós. Vam integrar bé tots els ingredients. Veieu que té tres colors. Aquí també li podíem afegir espàrrecs de marge, que ara és l'època. Quan saltegem, en lloc de ficar carxofes, que ja són les darreres,
afegim espàrrec. L'espàrrec també combina molt bé aquí, eh? I ja tinc l'arrosset. Bueno, primera recepta ja feta. Ho taparem perquè no se'ns refredi. I anem a passar ja directament a preparar el seitan a la cortesana. Aviam, espera, fem així i treballaré aquí. Tallem els alls igual que hem fet abans, si us plau. Comencem. Rajolí d'oli. Agafarem alls tendres, aquests que tenim aquí. Sí, un o dos només. El més important és l'all tendre. Només queden aquests? Val. I agafarem carbassó. Passeu un parell de carbassó, sisplau. Carbassó. Carbassó és un ingredient que tenim les quatre estacions de l'any i és fantàstic. És un producte hídric que suavitza, que dona melositat als plats, que és de molt fàcil digestió, que neteja el ronyó i que agrada a tothom. Com puc saber jo si el carbassó és bo si no ha passat per càmera? Quan estic a les botigues, el toco. Si el toques i toques aquelles cosetes que punxen, aquelles vellositats, vol dir que no ha passat per càmera. Està viu aquest carbassó, eh? Aquests jo ja els he portat nets de casa i ja els he netejat per tenir-los preparats. Però quan aneu a la botiga feu així. Ja veureu que si us pica la mà que hi ha aquells palets que fan pessigolles, vol dir que està collit fa poquet i no ha passat per càmera. Anem a preparar unes mitges llunes. Mitja lluna és tallar el carbassó pel mig, així, fent un pont. I ara jo en faré unes mitges llunes, així tallades petitones. Manem. Així ben finetes, ben finetes, ben finetes. Així. Trobarem papers, que la recepta ens la sabem. Si no s'embruta. I anem a tallar aquest carbassonet. Tallem els altres també mitja llunes després, eh? Molt bé. Estan supertendres, aquests carbassons de Cal Cerdà. Tallem així petitons, petitons, petitons. I el segon plat que farem serà un seitan. Seitan és aquesta proteïna vegetal que ens agrada tant als vegetarians, que supleix un tall de carn i que té 10 vegades més proteïna que un tall de carn. I en 20 minuts està paït i no deixa cap residu al budell. I està boníssim, ja veureu. Tenim els alls? Tenim els allets, all sec i all tendre. Si voleu fer aquesta recepta al mes d'octubre, que no hi ha alls tendres, fiqueu només alls secs, vale? I es pot fer exactament igual la recepta, eh? Vinga, anem a una miqueta d'oli. Em deixes la teva tapa de l'olla? I així els alls ens quedaran melosos i no ens quedaran secs. Perfecte, molt bé. Li ficarem, és una recepta molt senzilla, li ficarem carbassó, li ficarem al final de tot pastanaga. Tenim algun bol per deixar això? No, val. Bueno. Fem així. Vale, perfecte. I anirem a preparar més bolets. Seguim amb la línia de cuina afrodisíaca, eh? El bolet és el rei de les verdures afrodisíaques. Continuem amb el shiitake. I traiem el bastonet perquè puguem pair-lo bé i després el tallarem a làmines. Així.
Estan super tendres. Anem a remenar una mica aquest all. Ja comença a crepitar. Com que no vull que se'm cremi i l'all és molt delicat, aquí ja podem ficar el carbassó, Clara. I jo de mentre aniré preparant una mica de shiitake. El tallarem a la mina, és igual que hem fet abans per l'arròs. Fantàstic. Hem ficat el carbassó, anem a saludar-lo una miqueta. Una mica de sal marina, sense refinar. Aquest és un ingredient molt important. La sal, que jo utilitzo cada dia, és un ingredient que es repeteix, que és acumulatiu. Si utilitzo un ingredient que només bo pel meu cos, estic intoxicant-me cada dia. Per tant, la sal, que és un ingredient que fem servir cada dia, és important que sigui una bona sal. Una sal sense refinar. La sal que venen, que posa sal comú, és una sal que l'està refinada, li han tret les algues, li han tret tots els minerals que tenia la sal en si mateixa i li han afegit antiapelmazantes, li han afegit blanqueantes i li han afegit una sèrie de productes químics perquè aquesta sal no es torni dura i no es faci malbé. Aquesta sal, com que el teu cos no la pot reconèixer com a pròpia, no la pot sintetitzar, va directament a la circulació i fa que les articulacions i les venes es tornin dures. Per tant, la sal, que no sigui una sal comú, sigui una sal que sigui una mica gris, que tingui els seus minerals, la sal com surt del mar surt en perfecte equilibri perquè nosaltres el puguem sintetitzar correctament. Jo faig servir aquesta sal, que és de la Gerandé, francesa, a mi m'agrada molt. I té una energia, si estàs acostumat a sentir els ingredients, quan la toques és una sal que està viva. Quan toques una sal comú et dona com repelús, una cosa així desagradable. Sal bona. Anem a integrar aquest carbassó amb l'all, ja s'ha reconegut, el carbassonet. Molt bé. Tallem uns quants shiitakes més. Uns 10 o 12. El protagonista avui és el bolet. Aquests bolets tan bons que ens han cedit els de bolet ben fet, que després qui vulgui informació sobre els bolets, aquí teniu una carpa de bolet ben fet que li podeu preguntar tot el que voleu d'aquests bolets. Anem tallant aquest shiitake. I el maitake, la gírgola de castanyer, també acompanyarà el shiitake, que quedi ben gustós aquest seitan. Ficarem un parell de... Bona cosa, mira que bonic és això. És com si fos corall marí, però de terra. Queda preciós. Ficant que quedi ben bo. Com que és cuina de primavera, no ho tinc molta estona. Deixo que quedi una mica al dente. Si aquesta recepta la fes en ple hivern, ficaria el foc al mínim i deixaria que anés fent xup-xup, que es quedés tovet i que estigués molta estona al foc. Els ingredients, contra més estona estan en el foc, més escalfor reabsorbeixen i després, quan arriben al teu organisme, et donen escalfor. Si jo faig cuina ràpida, no em donarà escalfor. Per tant, a la primavera i a l'estiu, cuina més ràpida, més dinàmica, que no estigui tanta estona els ingredients aquí en el foc. Vam deixar que s'estovi un palet més. I després afegirem ja els bolets. Finalment, necessitem tres colors. Tenim el marrón, tenim el verd, fiquem el taronja, la pastanaga, tan important, tan rica en betacarotens i que ens ajudarà a preparar la primavera i l'estiu. Important, la pastanaga, si podeu, que sigui sempre ecològica. És dels productes que el cos més agraeix perquè reabsorbeix molt els nitrats del terra i la pastanaga, si no és ecològica, no és massa recomanable. Tant l'enciam com la pastanaga com l'espinac són les tres verdures que jo més recomano que siguin ecològiques. Vinga, tenim la pastanaga i què farem? Agafarem
un pelador d'aquests que agafen més la part superficial o un pelador d'aquests de coco, també van molt bé. Li trarem la part externa. I en farem tres. Per donar-li aquest toc de frescor i ho afegirem al final, per menjar-la crua, perquè aquesta pastanaga tingui totes les vitamines, perquè si la bullim jo ara he perdut totes les vitamines. Jo la faig així. I important, si us voleu assegurar que la pastanaga no ha passat per màquina de radiació, que sigui demanat. Les que passen per màquina de radiació normalment no són demanat. Les pastanagues que a vegades es troben en algunes botigues que van a granel i estan sempre dures, bon dir que han passat per màquina de radiació. Una pastanaga que sigui de veritat té que estar tova quan ja fa una estona que està fora de la terra. Les altres són sempre dures perquè passa per màquina de radiació o té algun tractament. Això és una pastanaga de veritat. Val. Les anem ratllant per aquesta banda. El carbassó segur que ja ens ha tret suquet. Tenim. El deixarem així que quedi una miqueta al dente, que quedi una mica cruixentet. I afegirem el xitake que hi ha aquí. I anem a saludar el xitake amb una mica de sal d'herbes. Porta una mica de romaní, una mica d'orenga. Protegim amb una mica d'oli perquè no quedi sec i tapem amb tapa combada perquè faci vapor. També podríem utilitzar una d'aquest tipus. L'important és que sigui combat i així farem que els bolets treguin més suc i es mantinguin bé. Quasi millor aquí. Després afegirem el maitake a la gírgola de castanyer, que la tallem així amb les mans. Sempre que pugueu, estalvieu ganivets. Tot el que es pugui fer a mà, igual que quan netegem un enciam, millor que fet amb un ganivet. Així segur que no s'oxida res a l'ingredient. Hi ha ingredients que jo els he de tallar làmines i necessito un ganivet. Però hi ha ingredients com aquest que jo em puc permetre el luxe de fer això, sentir aquest bolet tan fantàstic i no utilitzar cap mena de ganivet. I així no s'hauran trencat tampoc les cèl·lules d'una manera agressiva. En medicina xina sempre intentes estalviar l'agressivitat per tallar l'energia dels aliments. Vinga. Aquest xitake ja s'ha reconegut amb el carbassó, ja s'han fet amics i ara els anem a integrar. Que bo. Quin color tan bonic que té això, I ara anem a afegir el xitake, el maitake, la gírgola de castanyer. L'anem a saludar una miqueta. I ara anem a protegir-lo en un palet amb l'oli. I no remenem, recordeu-vos-ho, No remenem. Deixem que aquesta gírgola reconegui tot el que hi ha baix. I així no, tot estarà cuit al punt. Finalment, després afegirem la pastanaga. Anem a preparar el seitan. I parlarem una miqueta del seitan. Què és el seitan? El seitan és això. És una proteïna vegetal que surt del gluten del blat que està alcalinitzat amb unes algues. El procés és, s'agafa la farina, s'amassa com si anessis a fer una pizza i es preparen aquestes boles. Quan està tota la massa preparada, es passa per sota l'aixeta i surt el midó fins que queda només el gluten. El gluten és la part proteica del blat. Llavors el gluten és molt àcid i no ens convé l'acidesa dintre el nostre organisme. Què fan? Pues aquest gluten es fica en unes olles industrials amb molt de tamari per donar-li gustet, donar-li aquest color i alcalinitzar l'acidesa del blat. I li fiquen l'alga combo.
que això li portarà lisina i farà que aquest aliment sigui molt més proteic i sigui molt més equilibrat, molt més alcalí. Ara això ho farem a deuets, igual que faríem amb qualsevol tipus de proteïna. Aquí. I farem uns deuets petits. Aquí tenim un seitan natural. Mostra aquest. Aquest també és natural. Vale. Potser podeu comprar en bosses així petites o el podeu comprar en bosses així familiars de tres boles. També el tenen fumat. A qui li agradi el sabor més intens, està del mateix format però amb sabor fumat i té un gust molt bo, molt bo, molt bo. Per enriquir, per exemple, unes llenties, el seitan fumat queda boníssim. Primer el salteges amb les verdures, amb una mica de pimentó, i queden unes llenties boníssimes. Aquesta recepta és made in francès. La de les llenties amb seitan fumat. Anem a preparar aquest seitan. I ens quedarà després un rostidet boníssim. Penseu que aquesta és una recepta per seduir, per enamorar. Per això dic seitan a la cortesana. Per què? Perquè porta bolets que són afrodisíacs. I ara afegirem uns quants ingredients més, sorpresa, que faran que aquest seitan encara sigui més seductor. Ja veureu. Fa una olor al maitake extraordinària. Veieu el suquet que ha fet això? Simplement el tapar. Veieu el suquet que hi ha aquí al mig? Mira com fa xup-xup. Vinga. I anem a afegir el seitan perquè el seitan reabsorbeixi aquest xup-xup i ja començarem a jugar amb les espècies. Aviam. És una recepta que qui no té gaire temps la pot fer, deixar-la a la nevera i escalfar-la al moment i aguanta perfectament un parell o tres de dies. Podeu congelar-lo també. Seitan permet el congelat. Pots fer-ne quantitat i després el dia que ho necessitis t'ho treus per porcions. Integrem totes les verdures amb el seitan. I ara ve el moment que a mi m'agrada. Soc la reina de les espècies, jo. Canyella. Com feien antigament amb la cuina mitjaval, quan no hi havia neveres. Utilitzaven la canyella per mantenir les carns de caça en els castells i a les masies. Doncs nosaltres anem a fer, en lloc de fer carn, fem sempre el seitan i l'anem a afegir una mica de canyella. Aquesta espècie tan femenina, tan afrodisíaca, especialment per les dones, que ens ajuda a regular el sucre, que ens ajuda a fer bé la digestió, que ens anirà bé per, com a antibiòtic natural per prevenir refredats. Anem a afegir una miqueta de canyella, canyella ecològica, perquè sigui realment medicinal. Un toc de canyella. Anem a afegir un altre cop un toc de pimentó, per donar-li encara el toc així diabòlic, divertit. Una miqueta. No gaire, I nou moscada, una nou moscada ecològica, ben bona. La nou moscada hem de ser una miqueta més generosos, Que sigui més prota. Ja tenim aquí una nou moscada ecològica, la canyella i el pimentó. I finalment, un toc de pebre recent ratllada. De pebre negre. Totes aquestes espècies formen part de la despensa d'Afrodita. La despensa de l'amor. Perquè el que fa és tonificar tots els òrgans vitals i donar-nos ganes de viure. I ens fa fer exercici el pebre, si el tenim.
amb Molinet. Vinga. Anem a integrar això. Ja podien començar a preparar això en barquetes, perquè això de seguida estarà. Pots afegir aquesta pastanaga per donar-li aquest toc de frescor, de primavera. Ho estic fent amb aquestes verdures, però simplement els bolets saltats amb all, julivert i seitan ja quedaria boníssim. I si li afegim una mica de crema vegetal, un seitan amb bolets, que es fan 5 minuts i queda boníssim. Sé que jo us he volgut preparar una miqueta més elaborat i amb espècies i amb més color. Però vosaltres a casa, si voleu, simplement saltar els bolets amb all, julivert i ficar el seitan, una mica de pebre. Teniu la recepta, si voleu veure el seitan amb bolets, en el llibre aquest que tinguen aquí, les 69 receptes més afrodisíaques de la cuina vegetariana, que és un llibre afrodisíac i terapèutic al mateix temps. Aquí. Integro això, pujo el foc perquè no vull que em faci més aigua. Integro bé tots els ingredients. I amb tres boles de seitan, mireu quina cassola que hem fet aquí de menjar per tota la família. La cuina vegetariana, si saps jugar amb ella, no té per què ser més cara, tot el contrari. La pots allargar molt més i la teva economia no davalla. És un argument que sempre m'agrada dir, perquè sempre diuen, la cuina vegetariana és que és molt cara. Diu, no, per res. Però s'ha de saber jugar amb els ingredients. De fet, això és un plat complet. Menges una paelleta de verdures i una mica d'enciam al migdia i ja tens el dinar, perquè tens la proteïna amb l'arròs, que es complementen superbé. La proteïna dels bolets amb l'arròs queda perfecta. I amb una mica d'amanida ja tens el dinar fet. Això sí, ja està boníssim, però jo vull fer-ho encara més extraordinari, més de diumenge, més de festa, i puc agafar una mica de crema de llet vegetal i vaig a salsejar. I això ja ens quedarà increïble. Anem a ficar un parell, que hi ha molt. I per integrar una mica tots els sabors, això és opcional, i podem afegir una mica de tamari. Aquest tamari, un toc, potenciarà el sabor dels bolets. I queda molt bé amb la salseta. Mireu això com s'ha transformat en un instant. Que bo, està per sucar i pa, Dime, crema de leche, és crema de leche de soja. Ecològica, sin transgénicos. Mireu quin xup-xup que està fent això tan bo. I en menys d'una hora, a quina hora hem començat? Hem començat a 6:45, més o menys. En una hora mireu el que tenim fet ja. I tenim aquí arròs i seitan per 50 persones. No cal complicar-se la vida per fer bon menjar, Això ja ho tenim. El bo del seitan, en diferència de les proteïnes animals, és que la carn la tens que rostir una hora, dues hores, depèn del tipus de carn. I aquí, en 5 minuts, només perquè reabsorbeixi el xup-xup dels bolets, n'hi és suficient. El seitan, de fet, agraeix contra menys cocció hi hagi millor, perquè així té més sabor, té més intensitat. Per tant, és molt bona opció també per la cuina ràpida. Ja ho tinc. Ja m'ha reabsorbit el sabor de tot. I ara el Pedro i la Clara us prepararan les barquetes amb l'arròs i el seitan. Bueno, què tal? Hi ha ganes de tastar això ja o què? Sí? Fantàstic. Algú vol fer alguna pregunta de mentre s'acaben de preparar això, del que acabo de fer? Que
No, el seitan està fet del blat. Del blat, no té soja. Ja està. Mira. Tens aquí una altra. Vale? Pots? Recolza-t'ho aquí. Ai. Espera. És que això és plàstic. Ah, sí, perfecte. Aquesta olla és muy socorria. Va bé per tot. Salva manteles. Mireu quines barquetes tan xules que hem preparat aquí. Ara això acabem amb un toc de julivert així per sobre i tenim un plat combinat de lujo. Podem anar a Venècia amb aquesta barca. Podem seduir a tota la família, no només a la parella. Qui volia preguntar més coses? Us ha quedat tot clar? Ho hem explicat tot bé? Carai, que bé. Aquests són, en dic la de castanyer, o maitake, i l'altre és el shiitake. És que no sé. Hi ha un micro per aquí perquè la gent pugui preguntar. Perquè no... No, aquests bolets, com que no estan fets amb terra, allà, si aneu després a la parada de bolet ben fet, veureu les bales i veureu com surt. No estan bruts. Igual que el xampinyó es fa amb terra, llavors l'has de rentar perquè té terra, la gírgola de castanyer i el maitake surten amb unes bales especials que s'agafa a la part de dalt i estan totalment nets. No s'han pas de rentar. Això és fantàstic. Els bolets de bosc tampoc s'han de rentar. S'han de netejar amb un drap humit o amb un paper de cuina humit perquè si no se'n va tot l'aroma, tot el sabor del bolet. Qui li agrada bé el bolet, si el passa per aigua, tanques els ulls. A qui ens agraden els bolets, amb una mica de tovalló, de paper, el bolet de bosc tampoc no es renta. Qui volia preguntar? Va, que teniu un micro. Les bales, què són? Les bales són unes coses que són així quadradotes, que hi ha unes llavors a dintre, unes espores, i estan en un espai com unes coves a les fosques, amb molta humitat constant, i amb aquesta humitat surt la vida d'aquesta llavor i surt aquest bolet. Si aneu allà podreu veure fotos, en l'estand de bolet ben fet que està aquí al davant, podreu veure fotografies de com surten i podreu veure inclús les bales d'on surten els bolets. Aquí davant mateix ho podeu veure. Gavina, aquí quin postre hi afegiries? Espera, que... aquí. Quin postre hi afegiries? Quin postre hi afegiria en aquí? Podríem afegir un pastís sense gluten, per exemple, fet amb farina de cibada i xocolata. Es podien fer unes natilles que li agradi de xocolata o de vainilla, o un iogurt de mango, quedaria molt bé. O ara a la primavera simplement una poma ratllada amb suc de llimona, una mica de gingebre i menta fresca. Algo tan senzill com això, us queda una copa preciosa. Podem ficar un parell de làmines de maduixes per sobre de la poma. Si entreu al meu Facebook podreu veure aquestes receptes que acabo de dir ara, de la poma, perquè les hem fet en els darrers show cookings amb les fundacions de celíacs, que estem fent ara una tournée per tot Catalunya amb totes les fundacions, i podeu veure aquestes fotografies i podeu fer-ho a casa. I em podeu preguntar tot el que vulgueu. El meu Facebook és La Cuina de Gavina. Vale? Després teniu targetes per aquí per poder conèixer una miqueta el meu treball. Vale, pues, comencem a barrejar un altre cop. Passa amb la paella. On està? Aquí. Anem a fer una segona tongada de barreja d'arròs, perquè sou molts. I qui tingui ganes d'aprendre més coses, a partir del mes que ve iniciarem un altre cop una tongada de tallers de cuina a casa meva, amb el jardí. I després, un cop fet el taller, sempre convido algun especialista. Ara, el 9 de juny, convidarem el Joan Carles López, el geobiòleg, i ens ensenyarà a tastar els aliments en pèndol per aprendre quins són els aliments que ens van bé i els que no, i ens ensenyarà a utilitzar les varilles
per aprendre quins són les parts positives de la casa i les parts de la casa que estan malaltes, les geopaties de les cases. I primer farem durant 3 hores un taller de cuina de primavera amb superaliments, per aprendre a disfrutar els ingredients que hi ha a la primavera amb superaliments. Això el 9 de juny. Qui estigui interessat, després ens deixeu el vostre telèfon o el correu electrònic i us avisem perquè us puguem dir si hi ha places o no hi ha places, o des del Facebook La Cuina de Gavina també podeu entrar i podeu deixar-me un missatge allà i jo us contesto. Ja heu tastat? Us ha arribat la degustació? El seitan no. Eix. Si hi ha més preguntes d'algú, és bo això que esteu tastant o què? Què tal? Com va això? Està bo? Ara preparo més arròs, eh? Preguntes, no? Molt bé. Això de tenir sempre un bol d'arròs a la nevera et soluciona qualsevol àpat. Agafes el que tinguis, ho barreges amb arròs. L'arròs no conté gluten, té uns hidrats de reabsorció lenta que ens donarà energia i ens donarà molta salut. Curiosament, l'arròs és una de les coses que més els agrada als nens. Per tant, és molt bona solució. I és una manera d'incorporar les verdures als nens, que a vegades els hi costa. Si els fiques a l'arròs tallades ben menudes, és una manera que els nens vagin menjant verduretes. Què tal han quedat els pèsols i les faves? Que han quedat tendres. Els hem bullint, no ha arribat 8 o 10 minuts, com a molt. Fetes al vapor. I el seitan, qui no havia provat mai el seitan, la sensació del seitan? És molt gustós, i els bolets són super intensos de gust. Ara el Pedro es prepara pels que encara no heu tastat. Bueno. Queden gaires per tastar tota la part de darrere encara, Bueno, jo la recepta aquesta, la citant a la cortesana, recomano que quan l'estàs prenent imaginar-te que estàs a l'època mitjaval, que ets una princesa meravellosa, superxula, i que vas a seduir a la teva família amb salut. És qüestió de fer un viatge. M'integrar una miqueta més i això ja ho tenim. A l'arròs, si us fixeu, no el remeno, el voltejo. No s'ha de remenar mai l'arròs, si no queda pastós. Que s'ha de fer agafar la cullera i donar la volta. Se'n diu voltejar. És fer així i voltejar. D'aquesta manera, l'arròs no quedarà mai covat. És important, Això m'ho va ensenyar una valenciana. Estarà calent ja. Ja tenim l'arròs calent. A punt per degustar. I ara ja el Pedro acabarà de preparar les últimes degustacions. Necessites arròs, oi? Te'l poso aquí, perquè et sigui més fàcil.
Bueno, pues me n'alegro molt que hàgiu disfrutat. Ara acabarem a fer la degustació. I dius, pues res, que qui tingui ganes de continuar aprenent, us poseu en contacte amb mi pels tallers que aniré fent entre setmana i els caps de setmana. Farem anar a casa, després dinarem tranquil·lament el que hem elaborat en el jardí, el solet. I qui tingui ganes d'aprendre ja, us he portat algun dels meus llibres, per si algú té ganes d'emportar-se una miqueta de salut a casa, signada, amb una dedicatòria personal. Teniu targetetes també per aquí, per... I donareu les receptes perquè les pugueu anar fent a casa i posar-les en pràctica. Vale? El temari aquest sí. Hi ha algun celíac? Ai, m'ho haguessis no l'hagués afegit, catxis. Té traces d'una miqueta, de cibada. Ho sento. No ho sé, abans era cibada, no porto ulleres. Antigament portava, però ordi. Porta ordi, té gluten, no és gluten free. Porta ordi, veus? Porta molt poquet, però en porta. Res, doncs, espero que anem fent cosetes. Ja ens vam veure a la festa de les verdures de... en l'anterior show cooking. M'ha agradat molt estar aquí. I ara em baixaré aquí baix i em podeu preguntar coses, tots els que esteu per aquí. I ja... per la meva banda, deixo fogons, deixo la Clara i el Pedro amb la degustació i baixo cap aquí perquè em pugueu preguntar tot el que vulgueu. Vale? Sí, moltes gràcies. Gràcies.